gràcies per vindre a veure el nostre curs. I res, nosaltres farem un curs de cuina una mica d'avantguàrdia, però respectant molt, molt les temperatures de les coses, sense que sigui tot molt pla, molt lleuger, i que també podeu fer a casa. Vinga, comencem amb la crema de bosc amb poche trufado. Bé, nosaltres hem considerat fer aquesta crema de bosc, ja que a la primavera a tothom ens agrada sortir i disfrutar del camp. I quina millor manera de fer-vos una crema aquesta de bosc per recordar aquests olors que tenim a la primavera al camp. Ara aquí el company, el cuiner, el Jonathan, començarem, ara us ensenyarà com hem fet aquest procés de la crema de bosc. Començarem amb les patates, que és molt simple. Agafem aquestes patates normals que podem trobar a qualsevol supermercat. I tenim un producte aquí que podem trobar en aquesta botiga que és molt interessant, perquè és una casa que es dedica a fer coses especials per ratllar productes, per pelar patates, per pelar zanahòria, el que faci falta, no? I llavors aquest Miracleplane en concret és molt bo perquè és inoxidable, no te fas mai mal als dits, i nosaltres, doncs, bueno, som molt partidaris d'agafar aquest tipus d'eines, no? que faciliten les coses moltíssim a la cuina. Bé, doncs de mentre ell va fent això, que seran les patates, que teníem els 400 grams de patates, els 200 mil·lilitres de nata i els 50 grams de mantequilla, que amb això faríem la base de la crema de bosc. Val? De mentre que ell va acabant de pelar les patates, farem l'ou poché. L'ou poché sona una mica difícil, no? Però de dificultat no en té ninguna. Si ho parem a pensar, no té ninguna dificultat. Només agafem una mica de paper film, un bol de vidre que tothom té a casa, que això ho podem trobar tothom a casa, d'acord? I tan sols hem de ficar el paper aquest de film, l'estirem al llarg del bol, d'acord? Fem una base perquè l'ou quan caigui al vidre no es trenqui. Ficarem una mica d'oli. A l'oli us preguntareu per què el fiquem a l'oli. L'oli el fiquem perquè si agafa molta temperatura l'ou, amb el contacte amb el plàstic, el que farem és que la clara coaguli juntament amb el plàstic, d'acord? I nosaltres hi fiquem aquest oli perquè no s'agafi el plàstic, d'acord? Doncs bé, procedim a ficar l'oli. Un bon xorret, no en tinguem poc. Ficarem l'ou. Cascarem l'ou. D'acord? Ja el tenim aquí dintre. Bé, ara tan sols hem de tallar aquí, d'acord? A veure, tallar aquí, que ens anem com se fa l'ou. Ja tindríem l'ou per fer gairebé, ja per tancar-li i ficar a l'aigua. Però nosaltres el que farem, per donar-li un toc d'aroma de bosc, sabem que la trufa negra es troba al bosc, d'acord? Agafarem una cullereta i el ficarem aquí dintre per donar-li aquest toc trufat del bosc, de la trufa negra aquesta, que té molt olor a camp. D'acord? Això veig, això. I bé, ara ve el procés més fàcil. Agafem les quatre puntes, tanquem les dues primeres, ho veiem? Sí, tothom ho veu? Agafem les altres dues. Si no està la tele. Ah, d'acord. Aquest és un procés molt important. Ara el tenim agafat amb les quatre puntes, d'acord? Ara hem d'agafar de baix del tot, d'aquí, i treure l'oxigen del producte. Llavors, una vegada hem tret tot l'aire aquest que ens queda dintre de l'ou, tanquem. Tanquem així, li fem una volta, tan sols. D'acord? Vale, amb aquest pas. Una miqueta, no té problema. I una vegada està tancat així, el tinguéssim tancat i ben sellat, doncs res, aniríem i el prepararíem a l'aigua aquí, calentaríem una mica d'aigua amb una olla i la portaríem gairebé a l'ebullició. A l'ebullició no, perquè ens trencaria el paper film i es trencaria l'ou i no es quallaria com que té que quallar, d'acord? Doncs bé, una vegada fet aquest procés, fiquem l'ou dintre de l'aigua, val? No lo atas, no le pones un cordón. No. El mismo papel film ya se cierra con la temperatura que le vamos a poner. ¿Vale? Y nada, vamos a poner unos cuantos para que los podáis degustar. Venga. Aquí. Vale, d'acord. Y bueno, ya tendrían las patatas bullidas, ¿vale? Nosotros hemos acelerado una mica el proceso aquest de ebullición. Y ya tenemos las patatas aquí paradas, ¿d'acord?
Bueno, no sé si tothom disposa d'una Thermomix a casa, però bueno, aquí l'Enric també té uns productes molt, molt, molt interessants, que podem trobar aquests túrnics d'aquí amb uns vasos que venen amb unes hèlices, d'acord? I aquí pues, faríem el mateix. Nosaltres tenim la Thermomix perquè és una màquina que al restaurant se fa servir molt, tant per fer postres, primers i totes aquestes coses. Però si no tenim aquí un túrnic que per fer aquestes colles, pues, perfecte. Vinga, ficaríem la patata aquí amb el Thermomix. D'acord? Què estem fent amb aquesta patata? Estem fent la base d'aquesta recepta, val? El que ficarem a la base d'aquest producte. Ara añadim els 200 ml de nata, ficaríem a la nata, que el company us està ensenyant com funcionar. Vale, ara el salpebrem. Hi ha gent que pot, per problemes o el que sigui, no pot menjar molta sal. Vale, doncs nosaltres sempre fem les coses molt neutres de sal, d'acord? Així tothom que té problemes és tolerable i el que no, doncs també trobarà el sabor al producte. Fica-li, no tinguis por, fica-li. D'acord, doncs tenim els ous en procés, que els havíem ficat aquí. Cal estar al tanto d'això. Com sabrem que aquest ou està fet? Pues bueno, serà tan fàcil com deixar-lo aquí damunt de la taula i si es trenca així d'aquesta manera és que encara li falta una mica. Ho veieu? Ho veieu tothom? Veieu? Que fica l'ou aquí i encara no està quallat, que com si es trenqués. Pues en aquest cas encara ens faltaria una mica de cocció, d'acord? I encara pues, continuarem fent. De moment que es fa això farem la base del producte, que ja tenim la nata, aquí tenim ficat la nata i salpebrat, d'acord? Ara ficarem una mica de mantega, mantega o qualsevol, la que trobem al supermercat, no fa falta que sigui ni amb més greix ni amb menys greix, una mantequilla que sigui neutra ens va bé. Bueno, doncs aquesta mantequilla ficaria amb 50 grams, disculpi. Per què la mantequilla? Perquè fem un... la base d'aquest plat és el parmentier de patata, d'acord? El parmentier de patata és un producte que és francès, ja sabeu que als francesos li agrada poc la mantequilla, d'acord? Doncs nosaltres hem ficat la mantequilla per donar-li un toc de melositat. Vinga, i ara anem a fer el cremós de patata aquest de la base, d'acord? Això ho tenim. Posem així, el baix. Bueno, per a triturar, perquè la mantequilla se funda y la nata coja toda la homogeneidad con esta patata, nosotros lo vamos a triturar a 80 grados caliente, ¿vale? ¿De acuerdo? Lo vamos a triturar en caliente. Con esto conseguiremos que todos los aromas se unan mucho más rápido, ¿de acuerdo? Vale, vamos a... ya tenemos las setas limpias y todo. Corta estas de aquí, el shiitake. Y esta la ponemos aquí a saltear, ¿ya? ¿Esto ya ha sido así? Sí, ya está, casi, casi. Sin setar. Encara li falta una mica, ja veieu? Fica error aquí, ja està. Aquestes que havíem comentat abans, d'acord? Vinga, anem a fer el tema dels bolets. La pegamos aquí un poquito. La pimentalo, un poquito. Per provar, Enric, on se'n prova això? No, per xiquet. Vale, pues a ver, vamos a comprovar el huevo, a ver si lo tenemos. Pues sí, ya los tendríamos, ¿veis? ¿Veis el sistema de huevos? Huevos. Ya lo tendríamos, ¿de acuerdo? En este caso apagaríamos el fuego ya. Ya nos interesa tener temperaturas altas en el fuego. Y vamos a proceder a quitarlos todos del agua, ¿de acuerdo? Las setitas. Una de las setas, ¿no? Sí. Lo podemos, antes me han preguntado si lo podíamos hacer el mismo proceso con huevo de codorniz. Sí. No hay problema, ¿de acuerdo? Lo único que bajaríamos es la cocción con el huevo más pequeño, pues bajamos un poquito
el tiempo de cocción. Es lo que estábamos diciendo ahora, que vamos a poner para una persona... Ahí. Si us agraden les pinces llargues, ja que tenim més opció a agafar coses, d'acord? Sense tocar el producte que havíem comentat abans, d'acord? Vinga. Seria així... Espera, un momentito. Una mica de verde. Sí, ficarem una mica de bar. D'acord? Un poquito de verde. Estamos perdiendo los saltos. Bueno, pues ya hemos acabado esta crema de bosque. ¿Qué os ha parecido? ¿Os ha parecido bien? Muy bien.